ambiental, si aquesta gestió que dèiem no és correcta. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant posaran en marxa, a través de l'empresa Secomsa, un sistema d'identificació personal voluntari als contenidors municipals de l'Hospitalet de l'Infant. En concret, aquest nou sistema s'aplicarà a partir del proper 17 de juny als contenidors de matèria orgànica i d'envasos d'aquest nucli de població. L'objectiu d'aquest nou model és, per una banda, obtenir les dades de l'ús que se'n fa dels contenidors i, evidentment, l'objectiu final és incrementar la recollida selectiva i proporcionar als ciutadans aquest retorn que comentava de les dades que s'obtenen gràcies a aquest mateix model i també beneficis a la gent que millor ho faci. Aquests dos tipus de contenidors disposaran d'una tecnologia per mitjà de la qual els veïns i veïnes que llencin les escombraries es podran identificar de manera voluntària a través de l'aplicació per a mòbils CiviWaste. Doncs, bueno, és una aplicació que ens permet que cada usuari s'identifiqui i és una aplicació en què tindrem molta informació per saber quan se recicla, el que es recicla, i els llocs dels 5 nuclis de la població que tenim i també una miqueta és una base de dades que és, bueno, en definitiva, amb l'objectiu d'arribar al tant per cent de reciclar bé, no? Per utilitzar l'aplicació, primer de tot hauran de descarregar-la i registrar-s'hi. I d'aquesta manera podran apropar el seu telèfon mòbil als lectors que es trobaran en aquests contenidors. L'ús d'aquesta aplicació permetrà als usuaris notificar incidències que observin, com ara brutícia o deteriorament dels contenidors, desperfectes, entre d'altres. Bueno, espero que bé, perquè al ser un període de prova de voluntarietat, no? Mirarem una miqueta a veure la participació i és que ara en un futur, ara ho estem fent de prova, però que ara en un futur, quan ens ho imposin, doncs ja és per tindre una miqueta ja el lloc de voluntarietat, no? Doncs el treball aquest ja el tindrem passat per la mà, no? Aquest dimarts 11 de juny, l'Ajuntament va dur a terme una xerrada informativa sobre aquest nou model de gestió a la Sala Bonet Castellana de l'Hospitalet de l'Infant. A més, per a les persones que no van poder assistir, els propers dies 14, 15, 16 i 19 de juny, un equip d'educadors i educadores ambientals de Secomsa explicarà el funcionament de l'aplicació davant de l'illa de contenidors del supermercat Espar.